Bon dia, nens i nenes, com esteu? Com ho porteu, això del confinament? Suposo que mirant molts contes, Doncs va, des d'aquí us animem a que mireu contes a casa i que compartiu una bona estona amb els vostres pares, mares, germans, tots els que sigueu a casa. I bé, primer de tot, avui obrirem l'espelma també, que ens faci companyia, perquè també avui fa un dia ben plujós i a veure si potser acabarà amb una mica de neu i tot. Una mica de neu, una mica de pluja, que, mira, si ens hem d'estar dintre casa, em sembla que per tots ens anirà molt millor. Obrirem l'espelma, que pensarem a bufar quan s'acabi. Mira, ja la tenim aquí. Molt bé. Diguem-li bon dia, en Perot. Bon dia, Perot. Sembles adormit. Vinga, cantem-li la cançó des de casa? Va, que ja ho sabeu que per començar sempre cantem la cançó d'en Perot. Vinga. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, nens i nenes. Vinga, i ara explicarem el conte d'avui. Mireu, el conte que us explicarem avui, el protagonista és un gos. Mireu, jo no en tinc de gossos, però m'agraden, perquè els meus fills tenen gossos i la veritat és que m'agraden molt. I els que tingueu gossos a casa, segur que aquest conte us encantarà. Vinga, prepareu-vos que comencem. Es diu el gos blau. Sí, ja ho heu sentit, un gos de color blau. Jo no n'he vist mai cap, però el protagonista de la nostra història és un gos de color blau. Escolteu que comencem. Mireu. Hi havia una vegada, en una casa no gaire lluny d'aquí, que hi vivia una nena que es deia Carlota. La Carlota sortia cada dia a davant de casa seva a berenar. Sabeu que li agradava berenar a la Carlota pa amb xocolata? Doncs un dia que estava jugant tranquil·lament amb la seva nina i berenant pa amb xocolata se li va acostar un gos enorme, de color blau. Era un gos una mica estrany. El seu pelatge era molt brillant i tenia uns ulls verds com pedres precioses. Pobre gos blau, va dir tot acariciant-lo, sembles abandonat, i va compartir amb ell el seu pa amb xocolata. Aquella mateixa nit, a la seva habitació, la Carlota va sentir com algú li gratava a la finestra i li picava. I la Carlota es va aixecar. Però què és aquest soroll? La Carlota va sentir que era el gos blau i va sortir amb ell a jugar al seu pati. Al cap d'una estona, ell li va fregar el nas a la galta tendrament per dir-li adéu i la Carlota se'n va tornar a dormir a la seva habitació. Es va dormir pensant en el seu nou amic, el gos blau. Però una tarda, mentre es banyava, la seva mare li va dir: «No vull que juguis amb aquell gos, no sabem d'on ve, potser és dolent o està malalt. A més, no vull gossos a casa». «Però mare, sisplau, no està malalt ni és dolent», va protestar la Carlota. «Em quedo només una estona amb ell a jugar i després me'n torno a dormir. M'agrada tant, mare, no ens el podem quedar?» «Ni parlar-ne», va respondre la seva mare. «He dit que no i és que no. No volem gossos a casa». A la Carlota li va rodolar una llàgrima a galta avall i es va quedar molt i molt trista. Aquell mateix vespre, el gos blau es va tornar a acostar a la finestra, com de costum. La Carlota estava tan trista que amb prou feines podia parlar. «No et puc veure més, amic meu», va dir entre sanglots. «La mare no ho vol». El gos blau la va mirar fixament, va girar cua i va desaparèixer enmig de la foscor. Els pares de la Carlota van veure que la seva filla estava molt i molt trista, dia rere l'altre, i van decidir, perquè estigués contenta de sortir un dia a fer una passejada pel bosc i quedar-se a fer un pícnic. Van preparar un cistell amb pastissets, amb fruita, amb xocolata, hi havia de tot, perquè la Carlota estigués ben contenta. Van seure al bosc, van berenar, van fer el pícnic i després li van dir a la Carlota: «Mira, agafa aquest cistell i vés al llarg d'aquest camí que sota els matolls trobaràs unes maduixes de bosc que segur que seran ben bones. Va, Carlota, vinga, anem-te una mica, però sobretot, no t'allunyis gaire del camí». La Carlota s'endinsà al bosc.
Com que cada vegada trobava més i més maduixes, sense adonar-se, es va anar allunyant, allunyant, cada vegada més del lloc on els seus pares feien el pícnic. Quan va tenir el cistell ple, va voler tornar, però es va equivocar de camí i va anar en sentit contrari. Va tornar enrere, va tornar endavant, va cridar amb totes les seves forces: «Pare! Mare!» Però ningú li va contestar. La Carlota es va adonar que s'havia perdut. Va tornar a cridar amb totes les seves forces: «Pare! Mare!» I ningú li va contestar. Va sentir l'odor del vent. Va sentir uns cruixits estranys molt a prop d'ella. Va arrencar a córrer, però els sorolls s'acostaven cada vegada més. Era fosc, no veia les pedres que hi havia al camí, s'hi van trebancar. Va caure tan llarga com era. Aterrida, va veure com una immensa silueta es precipitava cap a ella. Quan l'animal va ser ben a prop, la Carlota va fer un crit de sorpresa. «Oh! És el gos blau, el meu amic!» que l'havia seguit al rastre i que l'havia trobat enmig del bosc. El va abraçar amb totes les seves forces. «Em portaràs a casa, amic meu?», li va preguntar. «Sí», li va dir el gos blau, «però ara aquesta nit ens hem de refugiar», va respondre. «Val més que no despertem a la pantera negra que dorm aquí al bosc. Tornarem demà cap a casa quan ens despertem». El gos blau va avançar i va trobar una cova enmig de les penyes. Va collir uns quants branquillons i quan va bufar, ben fort una vegada i una altra, es van aixecar les flames que van escalfar la cova per donar escalfor a la Carlota. El gos blau li va dir: «Ara dorm, petita, jo vigilaré tota la nit». Però al bosc, al cor més profund del bosc, una olor desconeguda va despertar la pantera negra. «Qui ha entrat al meu bosc sense permís?» I a poc, la pantera va lliscar silenciosament entre les herbes fins a acostar-se a la cova. «Me'ls menjaré per sopar», va dir-se tot avançant al mig de la foscor de la nit. El gos blau, sort que estava vigilant, va sentir com se li acostava la pantera. «Gos miserable», va cridar la pantera furiosa, «et penses que m'impediràs que agafi el que és meu? Tot el que hi ha en aquest bosc em pertany». En gos blau es va abraonar, obrint la seva boca, mostrant els seus terribles ullals i les seves terribles urpes. La pantera i el gos blau van estar lluitant tota la nit. Mentrestant, la Carlota dormia. La pantera era terriblement forta. En gos blau lluitava coratjosament, però les seves forces anaven minvant i anaven defallint. Però a trenc d'alba va passar una cosa molt estranya. El gos blau va notar que la pantera retrocedia davant de les seves escomeses i evitava la batalla. Semblava esfraïda. Amb la veu tremolosa va suplicar: «Has guanyat, deixa'm marxar». El que va espantar la pantera era la llum del dia. Si sortia el sol, ella es convertia en fum i ho sabia. I per tant, va marxar ben a poc. En gos blau va deixar que fugís. Ara ja no tenia res a témer. I la pantera es va esfumar a trenc d'alba. Quan la Carlota es va despertar, en gos blau dormia. «Aixeca't, gandul!», li va dir tota contenta, «hem de tornar a casa». «Puja sobre meu», va dir en gos blau, tot estirant-se i badallant, «anirem més de pressa». La Carlota es va agafar ben fort. El gos blau va córrer camps a través. Anava tan veloç que la Carlota tenia la impressió que volava. Quan van arribar a casa, van sentir plorar els pares de la Carlota, desesperats d'haver perdut a la seva filleta estimada. Havien estat buscant tot el dia i tota la nit sense trobar-la. Soc aquí, va cridar la Carlota obrint la porta. «En gos blau m'ha salvat». Els seus pares la van abraçar, van estar molt contents. Més tard, la mare de la Carlota va exclamar, abraçant ben fort a la seva filleta: «Quan penso que jo no volia que et quedessis amb aquest gos, quin nom li posarem, filla meva?», li va preguntar el pare. «Es diu gos blau», va dir la Carlota. Quan se'n va anar a dormir, la Carlota va preguntar al gos blau: «Vols quedar-te amb mi per sempre?». El gos blau va jeure al seu costat del llit i va recolzar el cap a prop del cap de la nena. «Dorm, petita», li va murmurar, «seré sempre al teu costat». I la Carlota es va dormir somiant
en el seu nou amic, el gos blau, que l'havia salvat del perills del mig del bosc. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, la història del gos blau ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, la història del gos blau ja s'ha acabat. Vinga, adeu-siau, cuideu-vos molt. L'espelma, sobretot, que no me'n descuidi. Va, bufem entre tots a casa, vinga, va. A la 1, a les 2 i a les 3. Fins la propera, però. Adeu-siau, nens i nenes, i a tots, cuideu-vos molt.